Benvinguts, benvingudes a Empordà Televisió, a una nova edició del Què ha passat. Què ha passat a Castelló d'Empúries i Empúria Brava, què ha passat a la Vila i a la Marina. Ja saben que és una feina coral i que a la taula i a la redacció ens acompanyen en Jesús. Hola, Jesús. Hola, Pere. Com va el braç? Bé, millor, millor. O la muñeca, no? Millor. Sí? Sí. Quan acabem la temporada, solucionat? Bueno, en un mes ja està solucionat. Sí, sí. Optimista, no llarguis eh? Més, no llarguis més. Abans de començar la campanya, eh? Abans de Setmana Santa. Eh? No, en un mes ja està. Sí? Sí. Molt bé. Si de vol, sí. Molt bé. I a l'altre costat de la taula, ben a prop nostra, l'Ariadna. L'Ariadna. Bones. Cansada, avui fas cara de cansada. Un pèl. Un pèl, eh? Treballem massa, eh? Això sí. Fem com hem de fer dues o tres feines, eh? I escolta'm, és el que hi ha. Anem per feina, si us sembla bé. Som sí? Hem de tornar a donar les gràcies als espectadors perquè tornem a ser un dels programes, no vull quedar petulant, eh? El més vist, però direm, per cada bé direm dels més vistos d'Empordà Televisió. Per tant, moltíssimes gràcies i també felicitats a tota la resta de col·laboradors i de professionals que treballen en aquesta casa i molt especialment als nostres companys i companyes del que ha passat de la Mar d'Amunt, de Llançà, que ho estan fent molt bé des de fa ja moltes temporades i que l'altre dia agafo el cotxe, arribo a Llançà i hi ha un rètol d'aquests lluminosos leds i veig una fotografia molt recent amb els tres, amb la, sí o no? Tu que hi vas a Llançà, sí, que posa, sí, què sí, ha sí. passat a Llançà? O sigui, que entres a la població i tothom, tots els veïns que entren i surten i els que sí. passen, la primera cosa, la primera imatge que veuen és el que a ha passat. L'arribada del poble. Sí. I nosaltres, cal dir-ho, senyora alcaldessa, senyora Anna Massot, en aquella pantalla tan maca que tenen en allà, en l'edifici de serveis on hi ha la policia, doncs poder veure el que ha passat de Castelló i Empúria Brava també estaria bé, no? Home, si més no, fer-ne un pèl de... De publicitat, no? Sí, exacte, de promoció, que la gent sàpiga quan el poden veure. Li prometo que ens portarem bé amb el racó de pensar i fem canvi de cromos i a veure si ens posen en aquella pantalla LED per fer una mica més de promoció. Igual que llançar, eh? És una mica de gelos, ja ho reconec. Doncs... Ja està dit, eh? Ja hem fet una mica la broma, però torno a repetir, felicitats pels companys i companyes del que ha passat de la Mar d'Amunt, de Llançà. I avui què tenim? Doncs avui porto un portàtil, ens hem deixat a la tablet, em veuran una altra vegada aquí amb aquesta pantalla, i avui tenim apuntat el Dia Mundial de l'Urbanisme. Sabeu que cada dia celebrem alguna cosa, i ara en Josu ens clicarà una pantalla, que si vostès cada dia volen saber què se celebra aquell dia, doncs van a aquesta pantalla i els diran quin dia és, eh? El Dia Mundial, doncs del que sigui. Què se celebra cada dia. Què se celebra. I avui que gravem, dia 8, és el Dia Mundial de l'Urbanisme. I m'ha cridat l'atenció, doncs mira, anem a mirar una miqueta. Hi ha un vídeo, i després veureu... veuran vostès per què traguem, presentem aquest tema del Dia Mundial de l'Urbanisme. Hi ha un vídeo que ens explica una miqueta la història d'aquest Dia Mundial. Jo suposa'ns el vídeo, si és tan amable. Hoy se celebra el Día Mundial del Urbanismo, instituido en 1949 a iniciativa del ingeniero Carlos María de la Paolera, primer catedrático de urbanismo argentino. La jornada se desarrolla en más de 30 países. Para su creador, la conmemoración pretendía llamar la atención sobre la necesidad de mantener un balance entre la naturaleza y las ciudades modernas, con el objetivo final de integrar la vida natural representada por el sol, el aire y la vegetación en las moles inertes de la edificación actual. Aunque el urbanismo salvaje sigue siendo una constante, sus ideas han arraigado en muchos urbanistas, que cada vez buscan con mayor asiduidad la integración de zonas verdes y de la naturaleza en sus obras. Serán las generaciones futuras quienes juzgarán el éxito de la iniciativa y certificarán la existencia de ciudades más habitables y con un mayor papel de la naturaleza.
Join the Night Riders with MotoGP in Qatar. 1949, per tant ja tens quants anys, encara que hagi passat desapercebut, i sí que m'he quedat que el tema de l'urbanisme surt en la famosa agenda 2030 de l'ONU com l'objectiu número 11, és a dir, que està dintre dels objectius més principals, i parla de que les ciutats i les comunitats han de ser sostenibles, hi ha d'haver un equilibri entre la modernitat i el medi ambient, i que més en aquests moments més del 55% de la població mundial viu en ciutats. Per tant, si els romans ja ho tenien present en l'urbanisme quan dissenyaven les ciutats, tu saps millor, no? Doncs nosaltres, ara que ja portem uns quants segles, sí, no? Hauríem de saber-ho fer una miqueta millor. I hem volgut treure això perquè hem vist una publicació en les xarxes socials de l'Arxiu Municipal de Castelló d'Empúries, sí, que tu d'arxius en saps molt més dels que estem aquí sentats. Podeu pèl, però tampoc gaire més. Molt bé, Jesu, treu-nos aquesta publicació de l'Arxiu Municipal de Castelló d'Empúries, sisplau. Molt bé, doncs aquí hi ha la publicació de l'Arxiu Municipal de Castelló, que veuran que precisament a l'any 1968 es va presentar un projecte d'urbanització que es tractava precisament d'urbanitzar doncs, tot el tram de la Robina, tot el que és la platja de la Robina, i fer un gran passeig marítim que anés de Santa Margarita, en Priorava, començant per la Robina, i també contemplava la construcció de canals. Si vas baixant una miqueta, Josu o Anna, aquesta publicació del Facebook, aquí veuran doncs, aquest projecte que està desat en l'arxiu municipal, que per això serveixen els arxius municipals, entre altres coses. I per tant ja veuen que el 1949 es comença a celebrar el primer Dia Mundial d'Urbanisme i el 68 per aquí encara estàvem intentant fer algunes bestieses, no? I s'agraeix doncs, que avui l'arxiu municipal, la Marisa, la responsable de l'arxiu, hagi volgut compartir aquesta dada històrica i aquesta reflexió. I el document. I el document. Amb els plànols. Amb els plànols, aquí veiem la Robina, aquí veiem el que és el Grau i tot el que hagués... Allà veig una mena de Delta Muga, ho veieu? Aquella muralla, que es veu aquell edifici en allà. Recordo encara que precisament els dos trams que no es van edificar del que és la Via de Roses, el que és la Robina i el que és el tram que va des de la Muga al Fluvià, que és de reserva integral, ara és parc natural. Sí, aquells nois i noies que es van posar davant de les excavadores per aturar aquests projectes, doncs gràcies a ells tenim parc natural. És més conegut diguem, la polèmica i tota la lluita que ja, va haver la zona del parc natural, de la Muga al Fluvià, però potser és desconegut això que he compartit de lo que és la Robina, que veig que pels dibuixos dels carrers el projecte s'assembla una miqueta a carrers que hi ha en Empúria Brava, sí. Tenen una similitud, un aire, sí? Un aire així que vol ser mediterrani, no? Diguem-lo així. Doncs escolti'm, queda compartit, Dia Mundial, aquest projecte històric que no es va fer, i no sé si teniu alguna reflexió sobre el Dia Mundial i sobre aquest projecte de la Robina. No, ja diversitat d'opinions, no? Tot bueno, sembla... clar, jo dic, són èpoques diferents. Sí. Són èpoques diferents. Abans, no només en el cas nostre de la Robina, sinó que hi ha hagut molts altres projectes d'aquest tipus d'urbanització de trams ben bé davant de mar, que no s'han dut... Suposo que en gran part dia, amb la mentalitat d'avui, per sort, no s'han dut mai a terme. Però bueno, és una manera d'entendre també la història una miqueta d'on venim i les societats d'abans. Sí. I jo aquí deixem fer un incís, no amb el tema de l'urbanisme, però amb el tema dels arxius sí, que hi ha gent que poder no en coneix el servei, i els arxius doncs, tenen molt tipus de documentació diferent, que tothom hi pot tenir-hi accés, i en aquest cas, doncs, a través de les xarxes socials, l'Arxiu de Castelló ens està donant a conèixer doncs, part del fons que tenen allà. Cosa que, per exemple, jo en el meu cas desconeixia, en aquest cas, això bueno, del projecte. Suposo que deu estar més en l'arxiu, diguem, administratiu, que és on te van a parar
Perquè tenim l'arxiu històric, no? Sí, correcte, i la part d'arxiu... L'arxiu administratiu, que fins que no passa uns anys no passa l'històric, no? Aquest tipus de documents, ostres, això ho hauríem de preguntar directament amb elles, a la Txell o a la Marissa, però jo quasi aquest tipus de projectes jo els considero històrics, ja, més que... En tot cas, tu has fet menció a aquest tema del 60, aquest cas era del 68, i vull recordar que la llei que es va aprovar Espanya, quan va entrar el primer govern del Partit Popular amb el senyor Aznar, que convertia tot el que no estava, tot el que no s'havia edificat, ho convertia en, es podria qualificar en urbanitzable, que vam estar a punt de fer grans tonteries altre cop, i amb ajuntaments democràtics de vegades, i per fer bogeries o coses mal fetes, diguem que en van fer a l'època franquista amb els ajuntaments franquistes, però a l'època democràtica la pressió que es va viure en aquest país el 2000 i pico fins que va arribar la bombolla el 2008, doncs compte, vull dir que vam estar a punt, i a Castelló d'Empúries van tornar a estar a punt de tornar a fer alguna tonteria d'aquestes grosses. Però què vols dir, en quin sentit, alguna tonteria pel tema amb de la Rovina? No, amb el sentit de fer un planejament urbanístic totalment a gran escala, no? Fora de lloc, massificat, sense tenir present els plans directors, plantejant autèntiques muralles a moltes zones del municipi i bueno, no sé, fent un planejament que el futur, que els anys que van venir després, doncs, han donat la rona a aquells que deien contenció. No, és a dir, busquem la mesura i busquem aquest equilibri que precisament l'agenda 2030 de la ONU doncs està recomanant. És el millor. Sí, el que passa és que s'han d'anar recordant en els alcaldes, alcaldesses i regidors d'urbanisme que tenim en els diferents ajuntaments que no facin urbanisme a la carta i que en tot cas abans de dir que sí, doncs s'ho pensin dos vegades, s'ho pensin bé, bé de tots, també ens podem equivocar, però que dir que sí a qualsevol petició perquè t'ho demanen no vol dir que estiguis fent el correcte. A més, ara suposo que també es requeriran estudis mediambientals de l'efecte que pugui tenir una planificació urbanística en un medi natural com és el que ens trobem nosaltres, en el cas de Castelló, sigui per un costat o per un altre, te trobes a banda i banda Per exemple, el pla director s'han aprovat, hi ha diferents planejaments a la Costa Brava, que precisament ara, a la zona de Begur sobretot, hi ha hagut molta pressió i molta polèmica, perquè el planejament, si el tens aprovat perquè és competència municipal, doncs si es pot fer, es pot fer, i hi ha uns drets allà. I aquella pineda també del castell, que hi ha a prop de Palamós, que s'ha edificat també pràcticament en un paratge que segurament no s'hauria d'haver edificat en aquella zona. Per tant, sempre hi ha la temptació de tornar-hi a caure. No, segur. Per tant, sempre cal estar alerta. Exacte, aquest, això sí. El ciutadà cal estar alerta i en els polítics i tècnics doncs, que tinguin cura. Ja exacte. Està, no? Això mateix. Doncs, senyor Canet, felicitats pel seu dia. El nostre regidor benvolgut d'Urbanisme de Castelló d'Empúries. I enganxem... Sí, no? No sé, sí. I puc felicitar, no? Sí, tant que sí, faltaria el teu amic. Aquí vols que feliciti? Sí. El regidor d'Urbanisme, he de felicitar, no? Escolta, anem a parlar de coses derivades també de l'urbanisme. Ha sortit una notícia que ara en Josep ens ho posarà. Ha sortit un decret de la Generalitat on es vol començar a posar un topall, una limitació, que no prohibir una limitació, en els pisos turístics. I ara hi ha un mapa interactiu, a l'Alt Empordà hi ha 21 municipis de l'Alt Empordà que ja estan al límit, que han passat aquest topall. Fins ara els habitatges o pisos turístics doncs es demanava permís i aquell permís et durava tota la vida, per entendre'ns. Ara no. Ara demanaràs permís, ho posaran una mica més complicat i serà per 5 anys, que es podrà tornar a renovar sempre i quan no es passi d'aquest topall. Hi ha un pla, hi ha un, vostès poden anar en aquest enllaç del Setmanari Empordà i també la Generalitat, hi ha aquest plano interactiu, i si cliquen Castelló d'Empúries, doncs veuran aquí que ens surt de que s'haurà de demanar un permís previ a urbanisme a l'Ajuntament, i l'Ajuntament, de segons aquest percentatge, que em sembla molt, que el decret de la Generalitat
parlaven de, concretament, amb això suposarà, que ho estava parlant, suposarà rebaixar 28.000 permisos a tots els municipis a nivell de Catalunya, 28.000. Val? De 95.000 se'n reduiria 28.000 d'aquestes llicències. I parlen de màxim 10 pisos turístics per cada 100 habitants. 10 pisos turístics per cada 100, és a dir, un 10% pel nombre d'habitants. I a tot Catalunya hi ha 47 poblacions saturades, Barcelona i Girona, per suposat que ja fa temps que hi ha molta polèmica, que ho estan patint, i que els habitatges d'ús turístic necessitaran llicència urbanística prèvia si se sobrepassa aquest topall, i Castellà d'Empúries està dins d'aquests municipis. Tu crec que vas agafar algú sobre aquest tema en l'últim darrer ple? Jo una pregunta. Quants habitants hi ha a Castelló d'Empúries? Censats? Sí. 4.000, així en números generals. No, no, 4.000 al... empadronats. 40.000, no serà? No, 4.000 en el poble, en la vila, 4.000. I 8.000 en Empúria Brava. Són 12.000. Números rodons. 12.000. I tu dius cada 100, doncs aquí toca molt pocs pisos turístics. Si anem a aquesta regla de 3, ja podem tancar veles i podem marxar. Per què? Home, perquè... Argumento. No. Jo t'argumento, com s'ha fet amb Empúries Brava, Roses i en fi, tots aquests... S'han anat fent pisos, s'han anat llogant els turistes, que han sigut els que han anat enriquint, diguéssim, totes aquestes... aquests puestos que s'han dit d'Empúries, i Empúries Brava, sí, sí. Perquè inicialment jo crec que es va incentivar més el que és la compra, més que el lloguer. Sí, però com, si sí, hi havia compra... La majoria d'estrangers que arriben aquí, sigui aquest poble Castelló o Empúria Brava, o jo crec diguis Roses o diguis Llançà, la majoria arriben en propietat. O sigui, el que tenen és adquisició, no és lloguer. Sí, aleshores, el que fa créixer Empúria Brava, sí, no és el lloguer turístic, sinó el patrimoni, l'adquisició, vale, de segona, sí, o tercera residència, i vés a saber, en funció de les famílies. T'explico. A Empúria Brava hi ha un estranger que compra una vivenda. És igual. Aquest ve un mes a l'any, el resta el lloga. O no. No, que el lloga, t'he dit jo que el lloga. I jo et dic que conec famílies que no. I que el lloga, i parlen... I famílies que només venen un això, dos, tres mesos l'any. Parlen Interhome, quantes cases té per llogar. Parlen Interhome o parlen més, amb més puestos que lloguen els apartaments, així. Fotiment. És a dir, si amb aquesta regla de 3, els apartaments i cases turístics és l'hòstia, sortim de la barrera. Però tu saps que molts... I és així que ho fan. Per què? Abans hi havia un poder adquisitiu, al principi era un. La gent que venia aquí era un. El temps ha anat evolucionant. Llavors què passa? La gent ve, compra i lloga per costellar-se també les despeses que hi ha de tota l'adquisició que han fet, per poder-la anar pagant, i és una cadena. I llavors què passa? Cada vegada, cada setmana va canviant de gent, va canviant de gent, va canviant de gent. Cada setmana, cada dissabte hi ha canvi, cada dissabte hi ha canvi, cada dissabte hi ha canvi de gent. Però així, vull dir, i és normal, ja fa molts i molts anys que funciona així, però molts. No, sí, ja et dic, hi ha famílies que ho faran, això, i n'hi ha d'altres que no. I això és un promotor econòmic que va molt bé per Castellà d'Empúries i Empúria Brava, i... Però potser jo t'he de fer un altre argument. Cada vegada hi ha un consens més important, independentment de l'ideologia, i sobretot a grans ciutats s'ha vist, Girona, Barcelona, ja no parlo de Florència o Venècia, però, per exemple, el municipi del costat, a Roses. A Roses ja tenen un problema, ja no per poder pagar el lloguer, sinó perquè els propietaris, els senadors, prefereixen cobrar 600 euros cada setmana, que no passi 600 euros al mes. És a dir, llogar-lo, tu vens i encara que paguis més, et diuen jo no vull llogar això durant un any, 12 mesos. Per què? Perquè especulo i trec més diners llogant-ho, doncs, per dies o per setmanes. Sí, sí. Clar, això genera un problema. Si no poses un topall, un topall, se'n diu un límit. És a dir, el món té un límit. Els locals tenen un aforament. Tu no pots construir més de 3 pisos. Doncs posar un límit, gestionar això, perquè si no, hem passat de l'any 2008-2009, que va començar això a Barcelona, els primers,
Ara, en què, per exemple, a Roses, la gent jove no troba habitatge. I els que inclús ho podrien arribar a pagar, tampoc en troben. Després, si les ciutats que són per viure, per això hem començat pel Dia Mundial de l'Urbanisme, si les ciutats és perquè hi visqui la gent, i el que fem és desterrar la gent, ja no hi ha els joves, desterrar la gent fora de la ciutat, i després el que tenim són grans trames urbanes, on tot són habitatges turístics, doncs tenim un problema greu, social i econòmic també. Perquè si jo no puc viure en una població i he d'anar a buscar un altre lloc a 40 quilòmetres, clar, la sostenibilitat també vol dir això. I per això hem començat el programa amb el dia, amb la reflexió del Dia Mundial de l'Urbanisme. Si tu em dius, en vez d'un 10, en vez de 10 habitatges per cada 100 habitants, haurien de ser 15, parlant-ne, però jo crec que si parles amb el regidor d'habitatge de Castelló d'Empúries, et dirà que una de les primeres mesures més ràpides per generar habitatge en el municipi és regular l'habitatge d'ús turístic. I si preguntes a la gent de Roses, li preguntes al nostre regidor, ell que jove, 30 anys, no? Ja podem dir, però no trobarà habitatge, encara que tinguis diners per pagar-lo, encara que destini 80% del seu sou a pagar el lloguer, no en trobarà. Després què fa l'administració? Es posa de perfil o posem una mica de gestió en el capitalisme i en el mercat, perquè per això estan els governs, per gestionar. Què fem? Jo crec que cada municipi té una particularitat diferent. Cada ciutat, tothom va viure a les grans ciutats, grans urbes, Barcelona, Girona, tal i que qual. No trobaràs habitatge, No trobaràs habitatge en aquestes grans ciutats. Discrepo, no trobaràs habitatge, No puc argumentar. Discrepo. Llavors, jo t'he demanat quants habitants hi ha a Castelló i a Empúries Brava. Tu m'has donat una xifra. Aproximada. Quantes cases hi ha a Empúries Brava i Castelló d'Empúries? Fotiment. Buides. Moltes. Hi ha moltes de segona residència. Jo la tintoreria on te porto la roba no viu de l'habitatge turístic, viu de les segones residències, sobretot d'ara, del Francesc que ve, gent jubilada, gent no jubilada, viu també d'això, A veure, si tu vols jugar, per exemple, un exemple, tu vols jugar una casa a Canal. Tu has de tenir una butxaca molt gran per jugar tot l'any una casa a Canal. El problema que té, o sigui, jo crec que aquí s'hauria d'agafar el problema de dir quina demanda tenim de pisos per llogar o de cases per llogar al municipi. S'ha de veure quines inversions o què s'ha fet per l'habitatge social durant els últims 10 anys, no? A cada municipi. I llavors a partir d'aquí... Puc riure? Sí, bueno, no ho sé, llavors busca una... Puc riure? Què ha passat amb els pisos aquests de lloguer social que van obrir Castelló? Van durar 2 dies perquè la demanda que va haver-hi va ser abrumadora. Vale, llavors... Demanda n'hi ha de necessitat de pisos. Ara a llançar s'hi han posat, l'altre dia mirava l'hora de l'alcalde. El que passa és que en molts casos tu mires lloguers de pisos i demanen uns preus desorbitats per uns llocs que diries, ostres... Sí, però jo t'explico, les despeses també són desorbitants, també, perquè, mira... Per això, clar, vull dir, quan tu compres, adquireixes una propietat, vull dir, te n'has de fer càrrec. Les despeses són desorbitants, és a dir, tu te compres, o sigui, els gastos que té... Doncs no te la compris, si no vols invertir el manteniment... Estem parlant de lloguer. No compris. Estem parlant de lloguer. No, jo estic parlant de mi, jo estic parlant de... No, els gastos són desorbitants, és a dir, tu has de pagar Hisenda. Del que tu cobres de lloguer. No, perdona. Clar, tu el que no pots fer una inversió, no?, i no guanyar res. Tu fas una inversió per guanyar uns cèntims, no?, dic jo. Com a mínim guanyar alguna cosa. Perdó, tu ho estàs plantejant com un inversor que especula dintre de la llei per tenir uns rèdits financers. I a l'habitatge, perdó, i a l'habitatge el que primer ens hem de plantejar és el que ja funcionava en aquest país amb els habitatges de protecció social, etcètera, etcètera. I ho diu la Constitució, que passa que la Constitució només li fan cas quan vulguem. És un dret constitucional tenir dret a l'habitatge. I els joves i les parelles que es volen emancipar i després critiquem que si l'immigració, si no fos per l'immigració, aquest país no s'aguantaria perquè no tenim una natalitat molt baixa, comença per unes polítiques d'habitatge. Els joves tenen dret a poder comprar-se un habitatge. Per tant, l'habitatge, si només m'ho planteges,
com des de l'òptica, deixa'm-ho dir així ara, d'immobiliari d'Empuria Brava, que només es tracta de comprar una cosa per llogar-la i treure un rendiment, i no parlem de l'habitatge, com un dret constitucional on tothom té aquest dret a poder adquirir o llogar un habitatge, comencem malament si comencem pel segon punt. Si no comencem pel primer, comencem, és a dir, ens hem saltat a l'esgrom més principal, que és el dret a tenir un habitatge. A l'Armentera, per exemple... Ha comprat un habitatge o a llogar un habitatge. A l'Armentera se va fer, per exemple, unes cases de protecció oficial, hi havia forces, no? Hi havia demanda, un preus assequibles i tal. Aquí a Castelló encara desconec, jo, del temps que porto aquí, que s'hagi fet una promoció perquè la gent pugui adquirir o anar... Farem una cosa, t'ho dic perquè tenim, farem una cosa, com tenim un programa pendent, tenim un programa pendent de comerç, doncs us proposo una cosa, perquè el tema és molt interessant i hi ha molts punts de vista, i podem arribar-hi des de molts costats. Us proposo fer un programa sobre habitatge, a Castelló d'Empúries i Empúria Brava, podem convidar gent de l'immobiliària, podem convidar partits que estiguin a favor d'unes polítiques concretes, podem convidar, per suposat, a l'alcaldessa o al regidor, podem veure els diferents punts de vista, podem parlar amb gent que tingui habitatges turístics, que tinguin tenedors d'habitatges turístics, diguem, importants, que ens vulguin explicar doncs, una mica tot plegat, i a veure si entreguem... I el regidor, que em sembla que és el senyor Antonio Martín, em sembla d'habitatges, el senyor Antonio Martín, qui porta l'oficina d'habitatge, no? Per tant, què us sembla? Si, tenim dos programes, el de comerç a la vila i aquest de l'habitatge, en general. El que sí que te vinc a dir és, per exemple, jo com me vaig, per exemple, quan jo me vaig casar i comprar un habitatge aquí a Castelló d'Empúries, vam estar poder 7 o 8 anys estalviant per poder donar l'entrada i poder accedir a aquesta vivenda. Però avui dia, amb els preus que hi ha, i els sous que hi ha, tothom en general, jo crec que és inaccessible per a la gran majoria de gent doncs, de poder doncs tenim, adquirir una vivenda. Doncs com a mínim hem de garantir el que hi hagi habitatge suficient de lloguer amb un preu assequible, el salari mínim, per exemple. Però ara, escolta'm el que t'he dit. I ara imagina't el que m'estic dient és si hi ha de costos són tan grans de comprar una vivenda, imagina't el preu de lloguer com han de ser. Però jo dic que les despeses són molt grans. En compra... I llavors amb impostos i manteniment, perquè tot s'ha de sumar, s'ha de buscar un equilibri. Per això t'ho dic, que dic, ostres, aquí ara ha canviat tot molt i és molt difícil. El problema és que la balança està molt desequilibrada i molt a favor del que busca lloguer. I s'ha d'equilibrar. No, si el Calló també ho té xungo. Escolta'm, per això tothom es dedica a habitatge d'ús turístic, cobrant 600 euros a la setmana, 4 setmanes al mes, i el que vol llogar tot l'any, doncs, quin preu li han de cobrar a Barcelona o a Girona, o a Roses, o a Roses. Ja no parlo de Castelló i Empúria Brava, ja parlo de Roses. Sortim aquí al carrer i preguntem a la gent més o menys jove, o no tan jove, Cadascú... Bueno, us sembla bé? Tenim dos programes a fer, tenim tota la temporada, ens ho apuntem. I, senyor Martín, si no em falla la memòria, crec que és vostè el responsable d'habitatge, per tant, vingui preparat, que li preguntarem per què no es construeixen pisos de protecció oficial o social. És que no es fa. El Butxí va ser una iniciativa privada, una cooperativa. Correcte, i el Butxí. El barri del Butxí, sí. Dic perquè hi poso un exemple d'una iniciativa. Escolta'm, ens anem a publicitat. Perdó, digue'm, Josu. No et sento, bonic. Ah, molt bé. Bueno, habitatge públic, m'apunta el regidor, que està amedat... Val, molt bé. Tallem aquí, us sembla bé? Un momentet, sí. I ens anem un momentet de publicitat. Vindrem més com maig, els hi prometo. No marxin. Dos anuncis i tornem a ser aquí. Fins ara. Thank you.
A l'Empordà, la teva empresa pot fer camí tota sola. Però si aquest trajecte el fa acompanyada de la televisió de referència, avança encara més de pressa i arriba molt més lluny. La teva empresa i Empordà TV, junts som més forts. A Fotocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Fotocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. En el restaurant Rostisseria Hiper Montserrat podràs gaudir dels millors esmorzars, dinars i sopars. A més, compta amb una extensa varietat de plats per emportar, rostidor amb àmplies terrasses i aparcament propi. Ens podràs trobar al carrer Sant Maurici 401 d'Empúria Brava. Benvinguts altre cop al que ha passat de Castelló d'Empúries i Empúria Brava. És una llàstima que no hagin vist el tall de publicitat, que és més llarg en realitat. Escolti, ens hem estat aquí discutint en un debat que no hem arribat a cap acord. El que sí... Intercanviant opinions. Que no sí que hem arribat a un acord. Si tu i jo no li hem menjat una orella a en Jesús, ha faltat poc, No, però, escolta, no, s'ha de també en una taula i hi ha d'haver pluralitat d'opinions. Tenim, si no, tenim un programa... Si no, ja no és debat. Tenim un programa per fer, que sí? Sí. Dos. Però jo ho faig, jo us explico perquè la gent de casa continua el debat, el que hem iniciat del dia de l'urbanisme, d'aquest tema de que estem per damunt del topall, a Castelló d'Empúries, a Roses també, a Cadaqués, sempre és aquesta primera línia de costa, habitualment, i per tant poden continuar, vostès amb el debat. I, per cert, el programa s'edita tal com raja, gravem tal com raja i l'editem, només posem els crèdits a sota i no hi ha trampa ni cartró, també ho vull recordar. Què més? A part de poder sortir a la publicitat de la pantalla de l'edifici de serveis a l'entrada d'Empúria Brava. Això, el resultat de la votació dels pressupostos participatius del 2024, em sembla molt que eren, si no em falla la memòria, 250.000 euros, que s'havien de decidir en 10 projectes, i ara, mira, això, fins a 250.000, Josu, vés baixant una miqueta, que anirem veient una mica el resultat de la votació final, vés baixant, jo també t'acompanyo. Aquí, què tenim? A veure, hi havia 18 propostes que es podien votar i podien participar 10.479 persones, és a dir, mira, preguntaves, empadronats majors de 16 anys, 10.479. Uns 11.000. Val? Nombre de persones que han exercit el seu vot, 752. Bueno. Tampoc està del tot malament, perquè si agafem la gent que va anar a votar a les últimes eleccions municipals que devien estar... Sí, hi ha partits que estan en el govern que no van arribar a treure 752 vots, vull dir que... Quin percentatge és baix, tu que saps de números, quin percentatge és? No, home, si agafes no arriba, lògicament no arriben el 10% dels 10. Un 7%? És un percentatge una mica baix. Sí. Sí, però si ho compares amb el nombre de persones... Al final és com si fos poc representatiu, no? Però clar, tothom se li dona el dret a votar. Si percentatge no l'exerceixen... No sé com a 18. Si no l'exerceixen... Escolta'm, no? Sí, no, què hi farem? Sí, sí. Nombre de vots emesos, perquè diu que cada persona podia emetre fins un màxim de 3 vots. És a dir, tu, si tu votaves, podies escollir... Sí, no, podies ser 3 de les opcions. 2028. Sí. Va. Percentatge 7,18.
període de votació entre el 15 d'octubre i de novembre i es podia decidir això, 250.000. Aquí tens per grups d'edat, vale? de 16 a 30 un 20%, de 31 a 45 un 28, un 29 quasi, el que més hi ha, els grisos, els de 46 a 60 també un 20, quasi un 30, i més de 60 un 20. Per tant, els més joves i els més grans, que són els que tenen més temps lliure, són els que voten menys. I els que estan en edat laboral, entre la franja entre 31 i 60, són els que voten més. Doncs cal anar a l'institut, jo que és el d'avis, i fer una mica de promoció, no? Sí o no? Els grans ja passen. I els joves també. Bé, a veure, mira, tenim, si vaig baixant, Jesús, jo ho vaig també llegint al meu ordinador, tenim, han sortit guanyadors, arranjar els lavabos de l'escola Ruiz Amado, 75.000 euros, el cost estimat, i 206 vots, i rehabilitació del centre, fase inicial, una primera fase, que s'hi gastaran 150.000 euros, i han votat 198 vots. El centre és aquell edifici, el centre agrícola, que està per darrere de la plaça dels Homes, que fa molts anys que està pendent, hi ha un projecte fet de fa molts anys, hi ha un teatret, hi ha unes oficines, hi ha un bar, bueno, té molta història, i ha anat passant diferents ajuntaments, es va poder aprovar finalment el projecte, però faltava fer primer pas, i bueno, sembla que aquest seria el primer pas. També és curiós que els lavabos de l'escola Ruiz Amado, que no sé com estaven els lavabos, disculpin, no tinc cap fill aquí a Castelló ni cap net o neta amb edat escolar, ha tret més vots que no pas al centre. I no sé si... Bueno, he vist en algun grup de WhatsApp que deien, home, havien de posar aquest projecte d'uns lavabos a una escola, no es podien... El que passa que em sembla que els projectes també es poden proposar. Hi ha un temps que la gent pot crec proposar. Que sí, crec que sí. Per tant, sí. Diguem, tot el procés és participatiu. Per tant, sí. Si els pares i mares van fer aquesta proposta dels lavabos perquè tenien una urgència i a més han aconseguit més vots, doncs, escolti'm, la gent que critica, doncs que presenti propostes quan toca i voti. Ara també els hi diré temes d'aquí de WhatsApp, perquè aquests grups són terribles, Diran, i Empúria Brava, doncs miri, Empúria Brava no, o no van presentar propostes o no van votar i han votat dos projectes. Clar, n'hi ha algunes que sí que afecten tot el municipi, però... I han votat, ha sortit dos que estan ubicats a la vila, no estan ubicats a la Marina, altres anys, doncs no ha estat així. Per tant, qui es queixi és el que ha de fer, participar. Que per això és pressupostos participatius. Però hi ha coses molt interessants. Val? A mi el que em feia molta por, i us diré que em feia por, i ha tret, déu-n'hi-do els vots que han tret, substituir i tallar els plataners més molestos de les zones enjardinades, ja que provoquen excessiva despesa, no sé d'on ho trobien, brutícia i incidents. És a dir, en els parcs, no les voreres, és que els arbres, escoltin, els arbres tenen fulles. Quan arriba la tardor, o quan abans arriba la tardor, les fulles cauen de l'arbre. I quan cauen de l'arbre, hi ha unes quantes, hi ha un servei de neteja que ho neteja, ja està. Són els arbres, és així, el cicle natural. És clar, si resulta que en les zones enjardinades, en els parcs, no les voreres, en els parcs hi ha una proposta que diu que això dels plataners, que millor que els atallem perquè són cars, perquè fan despesa, cauen les fulles i provoquen incidents, els diré que provoquen més incidents les palmeres, que per això els han tallat el passeig marítim de roses. Després ens queixarem que fa calor i que no tenim ombres. I que no tenim ombres, la sostenibilitat, el no sé què. Bueno, aquí hi havia un pressupost de 10.000 euros i han votat 56 persones. És el tercer... No, el quart menys votat. El quart. Aquest sí que em feia por. Aquest em feia por. I de tota manera els he de dir que no cal, que si vam anar a parlar amb el senyor Canet o amb el senyor Bolasell, i n'han tallat uns quants sense demanar participació ni l'opinió a ningú. Vull dir que no calia ni posar-los aquí, Ja està. Tu hi vares participar? Estens de castanyada, Vull dir que... Tu hi vares participar, Pere? No, no hi he participat mai. Ho veus?
perquè no, no, sí que els segueixo, i que hi ha algun que segurament doncs votaria més un que un altre, però tens, tens alguna preferència, però en canvi no... És que si... No has exercit mai aquest dret a, no, perquè a vegades, invertir part dels pressupostos municipals en una de les propostes que no, hi ha aquí representades. Ha, no, a vegades hi ha propostes. Això dels pressupostos participatius va començar 2009, 2010, 2011 amb alguns ajuntaments de l'àrea metropolitana, i després jo penso que és una bona iniciativa. El que passa que hi ha molts projectes que els proposa l'administració, que tu els agotes. Esclar, també deixar-lo tot obert, pot sortir això, tallem tots els plataners d'Empuri Brava, pot sortir això, i com una operació en triomfo, que dius, home, o Eurovisió, no? Que has de buscar un sistema... No, yeah. Però sí que és veritat que de fulles els plataners... Cau, no, no, els plataners tenen fulles, i a la tardor cauen. No, no, sí, el que tu vulguis, però que jo m'he trobat, jo en el meu negoci, d'agafar quasi... cada dia durant un parell de setmanes, doncs, entre 7 i 8 bosses industrials de fulles, per doncs, netejar-ho, doncs sí. Una bestiesa, vull dir, el que arribava a caure. Doncs sí. Vull dir que, esclar, també clar, si passar... no n'has de recollir cap, també no ens van si n'has de recollir moltes, te'n sents. Clar, cadascú se'n sent el seu. No, no, clar, però els arbres que tenen fulles, les fulles cauen, sí, hi haurà unes que cauran més que unes altres. I fa 40 anys o 50 van plantar plataners. Què fem? Ens carreguem tots els plataners? No, però vull dir que sí que és molest, sí, sí. Sí que és durant una època de l'any, sí que... Ara n'hi ha menys, perquè se m'han carregat el plan, poder... i ara n'hi ha menys. És una miqueta es nota, la valoració aquesta, no? Pot, nota, pot ser molest, nota, però... No, el que també es nota molt és si... que també va passar fins que va haver un partit de l'anterior legislatura que va aixecar el dit i es va queixar, que no es recollien les fulles, no es passaven. És a dir, si cauen fulles i deixes que s'acumulin un dia, i no fas la neteja que hauries de fer, o que es necessita, diguem-ho així, doncs és clar que hauran més fulles, no? Sí. Si no et dutxes cada dia, al final potser faràs pudor, doncs el mateix. Jo entenc que pel teu negoci... No, no, escolta, per mi, per vària gent, que té, jo sé que s'aixeca molt més abans per recollir, no jo sol, molta gent. Però s'ha fet tota la vida, de netejar a davant de casa teva, no passa res, no? Tu ho fas sí, perquè la terrassa estigui neta. Sí, però... I ho fas tot l'any. Ara s'ha notat... Quan no són fulles, serà pols. Bueno, però tu ho saps, jo només t'ho dic una cosa, recollir cada matí és una hora de feina, una hora i pico de feina cada matí. I no és maco recollir. Sí, clar. Si no has de fer-ho tu, sí, clar. Sí, no te fot, Jo ho he fet. T'ho has fet, no? Fulles no, una cosa més empipadora. Unes borles. Ostres. Que a més, quan els atrepitges taquen. Ah. Però bueno, mira, el dissabte, doncs, agafar el rasclinet i netejar el que havia caigut a dintre del pati, el que havia a la vorera. D'ençà que van tallar aquests arbres, es nota molt, n'hi ha menys ara. El senyor Canet en va tallar uns quants, a la zona que no havia cap pati ni cap habitatge. Ja ho van comentar, en un racó de pensar, que va ser per davant del temple. I en canvi, a la zona de voreres, que sí que cauen a dintre les cases i a la vorera, doncs allà no em va tocar cap. És a dir, bueno, jo ja saps que no ens posarem d'acord amb això de tallar arbres, excepte que representa un perill. A Roses han agafat una acció molt cridanera, que has tallat totes les palmeres del passeig marítim, totes, no una. I qui posaran ara? Tamarius. En Prohibarà ja tenim tamarius. Sí. És una obra que no necessita aigua, que viu en terrenys amb índex de sal molt elevats. És l'arbre que trobaràs a la zona d'Aigomolls, en els Aigomolls que vas pujant cap a la Camarca, cap a l'Ecaut i tot això, tota aquesta zona veuràs els tamarius. Bueno, han posat tamarius, perquè han pujat que la palmera, van fer un informe, una auditoria, representava un risc, els han tallat tots. Home, a davant del... No estem parlant de que caigui, que molesti més o menys, i que en caigui dintre casa o no. Estem parlant de risc a les persones. Va morir una persona a Barcelona, doncs, tallat. Sí. No? Aquí. Això és un altre programa, Un altre debat. Un altre debat,
Hòstia. Com vulgueu, eh? Això per gustos, no? Això va per gustos. Bueno, resulta que tenim els lavabos de l'escola Ruiz Amado, rehabilitació del centre, tota la gent que hagi proposat i hagi votat això, felicitats. I queden altres propostes que es poden tornar a recuperar, doncs, el proper any. Sí que hem preguntat a l'alcaldessa, la senyora Anna Massot, si quedava alguna cosa pendent d'exercicis anteriors, de pressupostos participatius, perquè una cosa és que t'ho provin i l'altra és que amb això ho has de licitar l'obra, has de fer diferent, has de fer els tràmits, exacte, has de fer el projecte en molts casos, en altres sí, en altres no. Doncs això. I en diu, a veure, diu, a veure, n'hi ha dos que ja s'han finalitzat, el del 22, que és el centre mèdic, i les millores al pati Ruiz Amado. Sembla que al Ruiz Amado hi ha un col·lectiu de pares que cada any, com Operació Triunfo Eurovisió, aconsegueix posar una acció. Bueno, ja té mèrit, ja té mèrit. Però està molt bé. Perquè estan actius. Veure, clar, ja està té molt mèrit. Bé. Que aconsegueixin. Hi ha grups de WhatsApp que funcionen. Tots a votar. I després me va dir... Es mobilitzen, ja, sí, almenys. Sí, i el... I aquella pista... El boom track. Això és el que va guanyar l'any passat, si no recordo malament. Ostres. Aquest, el boom track. Aquest és el que no s'ha fet. Això estava, crec que estava projectat per fer-se en Boria Brava. Sí, no sé on, a la platja. A la platja. Cap a la zona, tirant cap a la Bocana, crec recordar, eh? I aquest no s'ha fet però perquè van tenir un tema de licitació. No hi ha un skatepark ja, allà, o al costat? Jo sembla que sí. No, no està més amunt? Bueno, no, ens falten, escolti'm... Crec que no, està ben bé tocar... Bé, que anava al passeig, no, segur. Val. I pel que ens han explicat, doncs, que ho agraeixo a la informació, eh? Senyora alcaldessa, que doncs havia un problema de licitació i per això no s'ha executat i entra dins de la normalitat i a més li he comentat que estava molt al dia. Hi ha ajuntaments que amb aquest aspecte doncs han tingut o no han sabut gestionar tan bé o han tingut mala sort amb les licitacions i s'han anat encavalgant obres pendents d'altres exercicis amb aquest. Amb l'actual. Val? I vols dir que es farà? El què? El de tallar els arbres, segur. No, el track. El bon track. Home, de moment sembla que... Home, és obligat. Un cop estigui tot aprovat... Una vegada votat i aprovat... Ja no es poden fer enrere, no entenc. Home, me'n recordo la llum a la Via Verda que van a la Muga, que va tardar, perquè allà era molt complicat. Van haver de dissenyar expressament les lluminàries, que fossin baixes per la contaminació, perquè entrava a tocar el parc. És a dir, hi ha obres que tenen més... O bé són trobes... Són més complexes. Sí, o bé treus la licitació, no es presenta ningú, queda de zero, has de tornar a convocar... Són coses que poden portar temps, depèn de com. Clar, però bueno... O sigui, que de fer s'ha de fer. Sí, però és que... De fer-se es farà. Ja veurem quan s'acaba. Jo el proper any el que faré serà mirar quina proposta hi ha de Ruiz Amado i votar aquesta. Perquè sí, segur que sortirà... Aquest és un punyetes, eh? Aquest és un punyetes. Que ho fan molt bé, eh? Home, et dic, almenys es mobilitzen i aconsegueixen el seu objectiu. Escolta'm, tu te'n recordaràs la Cristina, eh? Que en Jan, que era el nostre becari, que anava aquí a l'escola... aquí en el, ja ho diré, en el Pla de Roses, ara no em sortirà el nom de l'escola o institut. Em sembla que van aconseguir aprovar un voladís... El Bruel. Van aconseguir aprovar un voladís o no sé què per fer més ombra. Me'n recordo que van treure aquesta iniciativa. Vull dir que els fruits de pares i mares són molt actius. Però, esclar, si fa falta. Si fa falta, fa falta. Exacte. Doncs res, queda explicat. Ostres, m'agradaria tenir temps, jo si et sembla bé, Anna, per parlar de la tercera edició del llibre. Ah, bé, home. Què pensaves? No, res. No, digue-ho. No. Tira. Si cal, mira, avui farem una cosa, anem malament de temps. Jo crec que força, no? Sí, no farem, i a més el pinganillo no em funciona, ja no sé per què ho porto, ja el deixo, és última generació, eh? Sí. El del cable no fallava mai, aquest, escolti, res, fora, s'ha acabat. Què anava a dir? Sé que... M'he despistat ara. Sí. No sé. Tu saps què anava a dir. No. El record de pensar, quan anem malament de temps, no ho farem. Ah, no? No.
I així uns quants estaran tranquils, que sé que a vegades genera algun, trepitgem algun ull de poll, sense voler, perquè sempre ho fem amb bona voluntat, amb bona fe. Doncs avui, si anem tan malament de temps... Això ho diu avui, avui. Avui que no el fa. Avui que no el fa. Quan el tornem a fer ja... Tenia dues propostes. Ja ho sé. Ens han fet arribar dues. Una era meua. I l'altra, perquè sempre en tinc una preparada, però si no arriba cap proposta, d'aquelles per espigolar una mica, eh? Però no, no em farem cap. No, no, perdonem. Algú s'ha escapat. El llibre, va, jo som, me pots posar el vídeo d'aquesta fira del llibre, del Mercat del Llibre Vell, a Castelló d'Empúries, que és la segona edició, la tercera. Tercera. El Museu d'Història Medieval de Castelló d'Empúries aquest diumenge al matí ha organitzat la tercera edició del Librum, el Mercat del Llibre Vell. Les parades s'han instal·lat a la plaça Jaume I. La fira, que també comptava amb la col·laboració del Departament de Promoció Comercial i Econòmica de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries, ha tingut un degoteig constant de visitants interessats en trobar algunes edicions antigues de tota mena de llibres vells i d'ocasió, la major part ja desclassificats i difícils de trobar actualment a les llibreries. Doncs molt, molt bé, estem molt contents, molt satisfets, perquè a part del dia rodó de temps que hem encertat, que fa un dia bonic, doncs la resposta de la gent, del públic, és molt positiva, a la gent li agrada, i per aquesta tercera edició doncs estem contents d'això, doncs que hi hagi una resposta positiva. Les 11 parades que ens havien demanat confirmades doncs han assistit, hi ha llibres interessants, hi ha sorpreses i oportunitats doncs, que val la pena, i molt contents per aquesta tercera edició que de moment està sent un èxit. Doncs l'hem fet coincidir amb el primer diumenge de mes amb la Fira de Brocanters, que hi ha a la plaça Cinto Verdaguer, la plaça de la Basílica, i que una fira porta l'altra, no? Porta gent públic a l'altra, i veiem això, gent que ens ve de la Fira de Brocanters i gent que assisteix aquí, que ve al Mercat del Llibre Vell, també va cap allà, cap a l'altra fira. I pels més petits, a les 11 del matí s'ha fet l'Escape Castelló d'Empúries, una activitat gratuïta adreçada especialment als més joves per descobrir una interessant sèrie d'enigmes pel centre històric de la Vila Comtal. I també contents perquè l'Escape que hem organitzat a les 11 també doncs, hem tingut una resposta també participativa de diverses mares i pares amb els seus fills, nens i nenes, doncs, que han vingut a l'Escape i que ara mateix l'estan fent el recorregut per al centre històric. A més de les parades de llibres, es podia visitar també l'exposició Carles Fages de Climent, l'Arcàdia Empordanesa, al Museu d'Història Medieval de la Cúria Presó, a l'horari d'obertura del museu. Doncs estàvem intentant veure l'Ariana, perquè l'Ariana és el tercer any que ella, casa seua, posa en parada. Estàvem presents allà a la fira, sí. Us va anar bé? Sí, jo crec que va anar bé. Sí. Va costar una miqueta d'aixecar-se el dia, crec que fins que no va sortir ja el sol, així, a les 10, poder quarts d'11, no va ser quan es va començar a animar una miqueta més, però en primera hora del matí estava bastant buit, feia més fredor, tot s'ha de dir. Però no, bé, jo crec que en general, bueno, desconec en la resta de persones que estaven allà parant com els hi va anar. Bueno, simplement vam passar el dematí, vam aconseguir alguna cosa, vam treure'ns algun llibre de sobre, la gent se'ls van portar a casa contents, doncs, per tant... Jo aquest any no hi he anat. Per tant, bé, en gran resum, diguem que bé. A mi la fira em va agradar, la proposta és una proposta que personalment, una proposta cultural, porta retorn econòmic, sí. Fas que la gent entri al centre de la vila, costa després fer un tallat... Se la recorre una miqueta, però també. Està bé. No, costa, no, no costa, no costa, costa trobar un ja bar que estic obert... Ja ho ha deixat anar? Sí. Sí que en tenim el programa pendent. Pendent, doncs, això ja entrarà per la propera. Ja n'hi vindo. Escolta, hi ha una cosa que t'agradarà, que només és per fer-la-s'hi també de recordatori. Com preparàvem el programa, l'Ariadna i jo portem molts... Moltes edicions, anar recordant que la promoció es fa, diguem, abans i en els bars es deixa el cartell o el crític o el fulletó, el que sigui, no? I en el bar on preparem van anar a preparar el programa, van trobar programació familiar de setembre-desembre 2023, doncs, correcte, és de l'Ajuntament de Figueres, aquest, eh? Per tant... que vegin que no, som sectaris. Després en tenim un altre programa municipal d'activitats físico-esportives. Que aquest sí que és de la Vila Comtal,
i trobes tota la informació, per tant, bé. De gimnàs i altres... Després trobem el quart cicle de Teatre Empori, Castelló, d'Empúries 2023, amb la programació, perfecte. Trobem un Reconecta't en Castelló, que veig que és com una... fent turisme, és de la Generalitat, una campanya que és... allò que se feia abans, enviar una postal o un segell, doncs aquesta postal de Reconecta't, en Castelló d'Empúries i un paisatge dels aigomolls, correcte. La Fira del Llibre no la van trobar, van travessar la plaça, ens van anar a l'oficina de turisme i hi havia un fulletó, un cartell, i vaig dir, escolti'm, dic, que me'l puc emportar? Diu, no, només en tinc un. Per tant, si algú abans de la fira es volia promocionar o volia emportar-se el fulletó del programa i això, doncs vaig dir, no, se'l quedin a l'oficina de turisme. Vaig pensar, millor que se'l quedin, que si no, que també m'hagués pogut donar, hagués pogut consultar, com donar la informació a la pantalla, no? Però vaig preferir, no emportava l'únic fulletó que havia a l'oficina de turisme, que en el bar lògicament no hi era. Sí? No? Es havia de dir, no? Sí. Sí. Sempre ho diguem. A més del cartell, diguéssim, i... desconec, ho vàrem com... no sé si ho vàrem... El cartell ho vaig estar mirant pels bars. El vàrem veure... En el bar no. En el bar no estava... En el bar no. A l'oficina de turisme. A l'oficina de turisme. Suposo que dintre l'oficina n'hi havia un i a fora en el plafó aquest d'informació... En el plafó aquell que, per cert... Hem caigut al micròfon, disculpa. Que, per cert, tu em vas dir, no tenen llum. Ah, perquè, clar... Digo. Que no se m'empadi ni... No, la Núria Catà, quan vau fer el disseny... Quan nosaltres ho vàrem anar a veure, era fosc, ja. En Corten, rovellat, que porta l'anagrama, amb els tres... I clar... Els tres anagrames, Vila, Marina i Natura, per natural, doncs... no vam pensar en posar llum. Que va, hagués, o s'agrairia poder, almenys en èpoques de l'any com és l'actual, que a les 5, a quarts de 6 ja es comença a fer fosc, doncs que en aquest cas, almenys en aquests llocs on hi ha d'haver informació de les activitats que es fan al poble, doncs hi hagi llum. Alguna cosa que faciliti la lectura. Una línia de leds ara seria molt senzill. Encara que sigui una línia de leds només, jo crec que facilitaria, i a més seria, visualment, atrauria més l'atenció dels ulls de la gent per anar a veure què hi ha allà posat. D'aquests plafons n'hi ha una a la plaça dels Homes, davant de l'oficina de turisme, sí? I una altra a l'entrada de l'Ajuntament, davant de Can Canet. I, si no recordo malament, n'hi ha una al costat de la parada d'autobús. Sí, i d'aquests en Corten, perquè només es van fer pel centre de la vila, perquè es barrejava això amb Corten. Simplement era aquesta puntualització. Sí, senyor Antonio Martín o senyor Canet, qui sigui, encara la Núria Catà, encara la tenen allà a Urbanisme, un prec des d'aquí del que ha passat, posin llum en els plafons aquests del centre de la vila, que es pugui llegir, doncs, les activitats. Sí, que faciliti una miqueta, jo crec que la lectura, això, la tarda, vespre... Ajuda, no, jo com ho vas dir vaig pensar, té tota la raó. I no poses a ningú el record de pensar, no? Quin? Aquest? A la Núria Catà. A la Núria Catà. Tot el mèrit de ser. No sé, potser es va planificar l'estiu, això, i l'estiu potser no feia tanta falta posar-hi leds, no? Però... Escolta... En el moment del dia que nosaltres ho vàrem mirar, potser ens vàrem trobar una miqueta a faltar, però... Josu, m'ho pots dir a través de la porta, eh? O no sé si això em funciona. Sí? Funciona, final, acabem? Doncs acabem. Ni record de pensar ni res, els dos regidors volen marxar a casa seu, una Roses, no sé si té... trobarà habitatge o no, a l'altra Vila Juïga, l'Anna, i nosaltres a Castelló d'Empúries, sí. I Empúria Brava, no? Sí. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies. A tu. Avui ha estat intens. Bueno. No? Sense convidat, perquè estava preocupat, sí. No hi ha convidat, no hi ha convidat, no et preocupis. Bueno, ja veus que avui ens ho hem cuinat tots tres i vinga. I ens carreguem de més feina, perquè estem preparant un programa especial, que volem que sigui especial, per parlar i debatre el comerç en el centre de la vila, i encara no hem acabat ni començat aquest, i ja ens embranquem en un altre sobre el tema dels habitatges d'ús turístic o la política d'habitatge
a Castelló d'Empúries i a Priorada. Doncs res, companys i companyes, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Tornarem a anar preparant aquest cafè, els continguts, i controlarem a veure què és el que hi ha i el que no hi ha. I a tots vostès, moltíssimes gràcies i fins la propera. Adéu-siau. Adéu-siau. Adéu-siau.